Des del 1933 a les muntanyes del Parc Natural del Montseny s'hi han estavellat 9 avions i avionetes. Alguns dels impactes no han provocat cap ferit, però d'altres han suposat una autèntica tragèdia. La boira és una de les causes dels accidents aeris al Montseny, però també l'alçada d'alguns dels seus cims. Un dels pilots que en va sortir viu va dir que li venia marcant doncs, una altura suficient com per anar volant. Però és clar, la que es va tombar una mica a l'esquerra, et trobes amb aquesta muntanya tan empernada, te la trobes de sobte. Més o menys, quasi bé es veu què és el que ha anat passant a tots. Ja digues, aquesta muntanya, que és com un altar i tan alta, tot, i els hi ve marcant una alçada suficient en el pla, però la que es decanten una mica a l'esquerra, tot de cop i volta, ja la tenen a sobre i no hi ha prou potència per poder remuntar el cim. El 3 de juliol de 1970, un avió Comet 4 de la companyia Dan Air es va estavellar sota el cim de les Agudes. A l'impacte van morir els 112 passatgers i tripulants britànics del vol charter amb ruta Manchester-Barcelona. Al lloc de l'accident s'hi van desplaçar guardajurats, bombers, Mossos d'Esquadres i guàrdies civils. Durant 3 dies van estar recollint les restes del sinistre sense descans. Van tornar bueno, cansats i desfets i amoïnats amb tanta desgràcia. I el que recordo més, jo sí que me'n recordo molt, és que tota la roba que portaven, el meu home, bueno, jo ho dic però pel meu home, ho van cremar tot. Perquè bueno, va ser una cosa tan tràgica i tanta cosa, i aquella mala olor que feia, aquella tolla roba i tot això, perquè és l'abans. Tampoc no és com ara, que hi ha els guants, hi ha tanta cosa, ben equipats i tot allò, perquè aquella època era molt diferent, això. I ho van cremar tot. I també el que recordo més, això sí que ho recordo molt, és que a casa va estar un quant temps que no es menjava carn. No es menjava res d'aquella mala olor, aquella cosa que senties. I vosaltres, clar, nosaltres ho menjàvem perquè no hi vam ser, no? ni els fills ni ningú. Però ell, que hi va ser amb altres companys, doncs van estar molt temps que no... Com que, bueno, van quedar molt, molt, molt afectats amb tota aquesta moguda. A partir d'allà que fa aquell comarc, si és que ho fa una mica de son, nosaltres diem comarc, a partir d'aquell comarc veuràs que els arbres, tots, hi ha una línia d'arbres que tots, més o menys, són del mateix diàmetre. I és allà on va caure l'avió aquest, i amb la patacada entre els falls que hi havia, els que es varen trencar i els que, alguns que es varen cremar, després això es va treure tot i va quedar aquesta clariana on les llavors varen sortir totes quasi bé el mateix any i veiem tota aquesta mida. Això és el que ens assenyala més el lloc on l'avió va fotre la gran patacada. Quan l'avió sobrevolava aquest punt del massís del Montseny, la tripulació va creure que passava per Sabadell i el pilot va iniciar el descens que va conduir a l'impacte de l'aparell. Uns mesos més tard es va alçar un monòlit per commemorar les víctimes. Els excursionistes que visiten la zona recullen les restes de l'avió i les concentren al davant del monument. Aquí encara s'hi pot trobar moltes peces que recorden uns fets que han quedat gravats en la memòria dels habitants del Montseny, testimonis del desastre. Cada any et trobaves gent que et parava amb el veure que anava, nosaltres anàvem vestits de guarda i això, que era la feina que fèiem, i la gent, doncs, quan et veia et demanava informació. I inclús algun cop hi havia acompanyat algú, allò de que el dematí et demanaven la informació, i deien, mira, tal lloc, el quilòmetre total, pares, allà a la dreta, baixes, i ja ho trobaràs, no? I potser els trobaves a treballar de la tarda o al migdia, els trobaves, hòstia, no han sigut trobar. I un cop havia dit, doncs mira, com que sóc a la vora, va, t'hi acompanyo. Inclús, diverses vegades hi havia acompanyat gent. I què? Esborra això al peu de Sant Jordi, eh? Llavors, cap d'un temps, com que el meu home doncs, era el cap de guardes jurats, doncs li van donar, doncs, li van donar una distinció i un diploma. Diu? Ho veus? Llegeixo. Allò llegeixo.